Què tal, com estan? Els saludem en directe des del plató de l'Ara. Són 2:15 i 5 minuts d'aquest divendres 10 de setembre de 2021, vigília de la Diada. I és per això que avui, en aquest plató, on els convidats de l'actualitat la comenten en entrevista, hem convidat la presidenta de l'ANC, Elisenda Pelosier, perquè justament a l'ANC li correspon l'organització de la manifestació, que demà a la tarda sortirà al carrer, pel que sembla, amb la idea de fer-ho puntualment a les 17:14. Elisenda Pelosier, bon dia, benvinguda. Bon dia. Com es presenta la manifestació de demà? Ara ja estem a la recta final i ara una mica ja... tota la feina que havíem de fer, d'alguna manera, l'hem feta, no? I ara ja és qüestió de que tot vagi bé demà, fer les darreres crides a la participació, recalcar la importància de la participació en aquesta manifestació de l'11, que sabem que la situació doncs, no és ideal, però que justament ho serà molt menys si ens mostrem, si l'independentisme es mostra desmobilitzat. Per tant, animar tothom a venir. Ahir parlava d'una manifestació de 6 dígits, sí. És a dir, d'almenys 100.000 persones. Sí, perquè més o menys pels indicadors que tenim, comparatives amb manifestacions en funció una mica del nombre d'autocars, tot i que no és un indicador perfecte aquest any per al tema de la pandèmia, però fent una mica regles de 3 amb altres manifestacions d'aquest tipus de xifres, doncs estaríem parlant, jo crec que... estaríem parlant de superar els 6 dígits, sí. Aquesta manifestació de demà, sota el títol Lluitem i guanyem la independència, és a favor de què i en contra de què o de qui? És a favor de... és Lluitem i guanyem la independència, és un missatge doble. És un missatge de que la independència ens la guanyarem lluitant i ens la guanyarem nosaltres, el poble de Catalunya, i necessitem que ho fem conjuntament com vam fer el referèndum de l'1 d'octubre, el moviment popular i les institucions, els nostres electes, aquells que són dipositaris de la voluntat popular. I això és el missatge que volem donar, aquest missatge de lluita fins a aconseguir la victòria definitiva, que no és més que un estat independent per a Catalunya, i que és imprescindible que aquest sigui l'objectiu que centri tots els esforços d'aquells que es diuen que volen la independència i es presenten a les eleccions en programes independentistes. Per tant, és una manifestació molt adreçada al govern de la Generalitat. És adreçada al govern de la Generalitat i també té un punt d'interpel·lació al moviment popular. Per això també hem fet aquests missatges de tornem als carrers, mobilitzem-nos, i nosaltres a les xerrades que estem fent pel territori estem parlant de les dues coses, no? Per exemple, expliquem altres processos d'independència que han sigut reeixits al món i expliquem la importància que va tenir la societat civil en tots aquests processos d'independència i tot allò que pots fer també des de la ciutadania i que també ens ha fet tan forts a nosaltres i és el que ens ha portat a avançar. Avançar tant en aquests 10 anys, no? Malgrat que encara no haguem aconseguit l'objectiu. Per tant, és aquesta interpel·lació doble i és tornar-nos a centrar en nosaltres mateixos. És aquest missatge de que no tindrem més que allò que ens guanyem per nosaltres mateixos. Mm-hmm. Quan diu lluitem, quina mena de lluita està proposant? Sí, la paraula lluita és molt polièdrica. Nosaltres estem parlant sempre d'una lluita democràtica, un combat democràtic. Vol dir tenir aquesta actitud, no?, que a vegades l'hem tingut i altres vegades no. Ara, per exemple, pensant en el govern, no? Quan el govern davant d'una cosa que és una barrabassada tan enorme com les multes del Tribunal de Cuentas per l'acció exterior de la Generalitat, que ja estan criminalitzant, ja no ni tan sols l'organització del referèndum, que ja és gros, sinó que ja arriben a criminalitzar que es pugui parlar en un debat amb acadèmics del dret d'autodeterminació amb una universitat estrangera de prestigi i que les factures d'aquest simpòsium siguin considerades delictives i comportin una multa, doncs estem en un extrem tan gran i tan flagrant que l'actitud de combat, l'actitud de lluita, com a mínim la creació d'aquest fons per defensar els càrrecs de la Generalitat que van dur a terme l'acció exterior de la Generalitat i emparar-ho amb l'aval de l'ISF, per nosaltres en aquest cas es va mostrar una actitud mínima de lluita i de combat, no? I això, doncs, en tots els àmbits, de tot el que ens passi, de tot el que puguem fer, és tenir aquesta actitud i aquestes accions, demostrar amb fets que no estàs només a la defensiva rebent els cops i queixant-te, sinó que
sinó que, per exemple, en el cas de la repressió, també actues com els judoques, no? I la força, fa servir la força de l'altre per impulsar-te tu. Ja ho entenc, és a dir, l'apel·lació al govern de la Generalitat, aquest govern de la Generalitat, jo crec que es pot entendre donada les posicions que sosté normalment l'ANC, però a la gent se li pot demanar encara més? La gent que ha sortit normalment al carrer, manifestacions multitudinàries que hem vist tots aquests anys, la gent de l'1 d'octubre, fins i tot la gent d'Urquinaona quan la sentència... Sí, sí. Què més se li pot demanar, allò que en diem, la gent? La gent se li pot demanar que, per exemple, doncs, en termes de sobirania, faci exercicis de sobirania pràctica i d'apoderament ciutadà per ells mateixos, que quan consumeixen pensin a qui estan ajudant amb les seves pautes de consum, amb les seves decisions de consum. Per exemple, ara que estem veient el preu de l'electricitat i com actuen els oligopolis elèctrics, amb la desvergonya que actuen, doncs a quin tipus d'empreses vols afavorir amb el teu consum? A la gent se li pot demanar que comenci a fer demostracions, no, de... si la Generalitat no està avançant en preparar-se per a recaptar impostos, comença tu forçant-la, pagant tu els impostos estatals a la finestreta de la Generalitat, cosa que és legal i és perfectament possible fer pel principi de finestreta única, i d'alguna manera, primer, que estàs fent un exercici pràctic de dir en un procés d'independència hauré de pagar aquesta finestreta, però ja ho començo a fer ara, i a la Generalitat l'estàs pressionant per dir prepareu-vos per gestionar, per exemple, aquest tipus de recaptació. O sigui, a la gent se li pot dir, si és treballadora, afilia't amb un sindicat que estigui compromès amb la independència, afilia't amb un sindicat que en els moments difícils, com quan van detenir tot el govern, va convocar vaga general el 8 de novembre del 2017, sol, i a més va haver de patir la denúncia de Foment del Treball Nacional que el va portar als tribunals, no? És aquest tipus de coses que crec que encara li hem de dir a la gent, perquè amb aquesta idea de que hem de seguir lluitant i hem de persistir, és a dir, els processos d'independència i més en el context d'un estat com l'espanyol no són fàcils, no ens regalaran res, i si ho abandonem tot a la política professional és el pitjor que podem fer. Perquè la política professional té uns incentius de curt termini, de gestió de la immediatesa, uns nivells de competència electoral entre partits, etc., que fan que al final els objectius de rellevants i de llarg termini, no?, moltes vegades s'abandonin per al resultat immediatista. Doncs a Escòcia això ho fan polítics professionals, sí, i ja van cap al, sí, segon referèndum. Sí, eh? Exacte. En el cas d'Escòcia, justament, van cap al segon referèndum, però el primer el van perdre, eh? I només van fer el 45% del vot. Sí, però i era vinculant, sí, i era acordat, sí, amb l'Estat. Sí, i el Gran Bretanya era diferent. En el cas d'Escòcia, jo crec que aquí ens va bé aquesta comparativa, perquè aquí és molt il·lustrativa de dues coses una mica diferents, o de dos processos molt diferents. Ells tenen un moviment polític de política professional molt seriós i molt coherent. Això vol dir que el de Catalunya és frívol i incoherent? No, jo no diria tant, però sí que a vegades, doncs, veus com fan els processos de selecció dels assessors. Jo he parlat bastant amb escocesos, en el seu dia fa anys vaig convidar el cap de la campanya del Yes, el director estratègic de la campanya, que va explicar per què havien perdut. El rigor amb el que treballen, amb això són molt anglosaxons, les seves estructures de govern, etc. Llavors, allà tenen això molt fort, però en canvi, i això ens envegen de nosaltres, el seu moviment popular és bastant feble. Sí que van aconseguir estructurar en la campanya del Yes i crear col·lectius d'empresaris per la independència, etc., però va ser una mica... De dalt cap a baix. No hi havia... I ara, per exemple, ara s'acaba de crear una associació, Nou Scotland, que és de la societat civil, i justament ens han contactat, diuen que s'inspiren en nosaltres, han començat a convocar algunes manifestacions, i jo reia perquè les veia, les manifestacions que havien convocat a Edimburg i a Glasgow, dic, ostres, però si això és una territorial de l'Assemblea, qualsevol dissabte que munta un acte o una concentració té tanta gent com això, no? Llavors, crec que...
En aquest cas, l'ideal seria les dues coses fortes. Però deixi'm que abundi en això. Quan diu que aquí la política professional no és prou seriosa, què vol dir exactament? Bueno, a veure, jo el que crec és que al final, com que nosaltres som fruit d'una llei electoral que és adaptada de l'espanyola, no? aplicar l'espanyola, ara és impossible perquè hi ha la polarització entre l'independentisme i l'unionisme, no? Però en èpoques que aquesta polarització no hi era, no es va ser valent en abordar una llei electoral. Entre que la llei electoral és calcada, que l'estructura de la Generalitat l'hem copiat de l'administració espanyola fins i tot pitjor, perquè el nivell de càrrecs de confiança encara és més fort que l'administració espanyola, és a dir, a l'administració espanyola els directors generals han de ser funcionaris, a la Generalitat de Catalunya només els subdirectors. Per tant, tot el sistema en si genera aquests incentius que no són els més adequats. Tornem a la situació política i al carrer i a la manifestació de demà. La passió, el fet que en comptes de dir serem 500.000, vostè com una gran notícia avanci que seran 6 dígits, sí, que seran 100.000 més o menys, això és per la desunió dels partits polítics, perquè a l'octubre del 17, després de l'1 d'octubre, i això es va veure que no hi havia res preparat, per la repressió que ha vingut després, per la pandèmia, és a dir, també per la crisi econòmica, etc., per la falta d'èxits de l'independentisme, aquí què és el que més està castigant la moral col·lectiva de la tropa, per dir-ho així? A veure, jo crec que és una combinació de diferents factors. Tinguem en compte que encara no s'ha superat la pandèmia, que la vida no la fem normal, no? Que en la majoria d'activitats, actes a determinats escenaris, limitació de l'aforament a tant, es va pujant, es va rebaixant, no fem una vida normal i encara hem d'anar bastant en compte, i per tant això també ha canviat les pautes de la gent i hi ha persones més de risc, malgrat que ara amb la vacunació que s'ha avançat molt, hi ha més seguretat, però això és evident que és un element. Vull dir, en aquest darrer any i mig, quantes manifestacions massives hem vist a Europa, no? S'han vist puntualment a França amb algunes manifestacions, i més aviat eren dels que eren contra les restriccions sanitàries o contra el passaport sanitari. I aquí la darrera gran manifestació que es va fer va ser la de Perpinyà, de l'independentisme, al febrer, que era abans de que se sapigués que teníem la pandèmia a dintre, no? Que ja havia arribat aquí, i abans del confinament. Per tant, aquest és un factor que pesa. Per tant, nosaltres ens el plantegem en termes de represa. Aquesta idea de tornar als carrers, hem estat tancats, no ens hem vist les cares moltes vegades, o només les hem vist per Zoom. Hi ha hagut molta restricció a la mobilitat en molts mesos, no? Llavors, per una banda hi ha això, i per altra és evident que no estem en un moment com que els partits polítics independentistes s'han posat d'acord, van a fer la independència en 18 mesos, no? Per exemple, el 2015 van fer la coalició Junts pel Sí, la CUP també estava amb aquesta dinàmica, havien signat fulls de ruta unitaris i anaven cap a la independència. Llavors, la mobilització el 2015, l'esperit amb el que anava la gent a la manifestació era d'una gran il·lusió per aquell projecte col·lectiu. El 2017 tenies el referèndum al cap d'un mes. La primera etapa era l'explosió, no?, d'aquell moviment que havia crescut amb les consultes populars i cada cop i volta explota, sorgeix, agafa per sorpresa, relativa sorpresa, la classe política s'hi apunta, puja sobre l'onada i diu, sí, que va fer-ho. Hi havia una sensació d'imminència. Hi havia una sensació d'imminència sempre. Després no acabava sent tan imminent, però la sensació hi era. I ara, en canvi, el president de la Generalitat ha dit que abans del 2030 haurem fet el referèndum. Exacte, clar, el no donar una sensació d'imminència des del govern, aleshores la gent diu, molta gent, a vegades el que et diu la gent és quan anem en sèrio, quan ho anem a fer, jo ja vindré. Llavors, clar, el que nosaltres responem és perquè anem en sèrio i perquè ho anem a fer el més ràpid possible i no el 2030, ni el 29, ni el 28, has de venir ara. Perquè, no?, hi va haver, això també ahir ho comparava amb la desmobilització que hi va haver de tota la mobilització democràtica contra el franquisme, que tenies una societat a finals dels anys 70 amb vagues, amb sindicats, amb mobilitzacions, manifestacions,
la gent al carrer i després arriba la transició, no? I això ja queda en mans dels polítics, hi va haver una molta gent mobilitzada que potser esperava grans transformacions socials que no hi van ser, o en el cas de Catalunya, doncs, més transformacions nacionals, més avenços nacionals, i d'alguna manera se'ls va desmobilitzar o es van desencisar, es van quedar a casa, i això va fer que s'afermés i que s'afermés el que en diem el règim del 78. No? Per tant, aquest és un risc que hi ha. Per això nosaltres diem, ostres, és que quan esteu tan enfadats, doncs dieu que esteu tan enfadats i tan emprenyats i que la classe política i que els... que no veieu que quedar-vos a casa els hi va molt bé. La taula de diàleg és desmobilitzadora? Depèn. És a dir, és... O sigui, una cosa és el principi del diàleg, el principi de la negociació, i que el moviment independentista català estigui sempre obert a dir que les coses les voldria fer com les fan a Escòcia, amb acord, no? Sí. O mitjançant un referèndum acordat en què tothom acceptés el resultat de l'altre i després ja decidissis com et reparteixes els actius i els passius, si ha guanyat el sí. Per tant, aquesta disposició l'has demostrat sempre, i l'altra cosa és un instrument concret en un moment concret en el qual no hi ha una estratègia compartida, unitària, per fer la independència, que l'Estat no utilitzi aquest instrument concret i el que faci sigui afeblir-nos, no? Perquè l'Estat sap jugar també, i a l'Estat també li convé dir que ha normalitzat la situació en Catalunya. Però a la vegada també, com més feble et veu l'Estat, més t'humilia. Ja, però quan tu has sortit al carrer amb rètols que deien sit and talk, després has de seure a la que hi ha una oportunitat. En aquest sentit, quan Esquerra Republicana, sí, Oriol Junqueras o Marta Rovira diuen és que si no seiem, la comunitat internacional dirà, bueno, què esteu fent, tenen raó. Sí, però tinguem en compte i siguem intel·ligents amb això, que a la Unió Europea, siguem realistes i aprenguem del que vam veure l'octubre del 2017, no li interessa la independència de Catalunya. És obrir una carpeta que no li interessa. El que sí que li interessa és que especifiqui el conflicte, que no hi hagi presos polítics, per això hi ha hagut els indults, que no hi hagi exiliats que van guanyant processos d'extradició i són com una anomalia, no? Tenir exiliats d'un estat membre de la Unió Europea en un altre estat membre tan important dels primers com Bèlgica és com una anomalia. O tenir-ne Suïssa, en aquest cas no és Unió Europea, però vaja, tot això l'incomoda i tot això sí que voldria que resolgués. L'ideal per la Unió Europea és que resolgui amb un acord en què hi hagi algunes millores d'autogovern, s'acabi amb algunes mesures de repressió, no? es reformi el Codi Penal o ja es puguin tornar els exiliats, etc. I ja està. Llavors, aquest és l'interès real de la Unió Europea. No que hi hagi un referèndum. No que hi hagi un referèndum d'independència, que sap que el podem guanyar, que el guanyaríem. Llavors, això tinguem en compte també. Per tant, nosaltres el que hem de demostrar, a veure, al final, la independència és una qüestió en la que has de combinar drets i fets. I el dret que ens empara és el d'autodeterminació. Pel dret d'autodeterminació l'hem reforçat, és a dir, els arguments que... O sigui, com ha anat evolucionant el dret d'autodeterminació, en quins casos s'aplica? Doncs després del 2017 estem més forts en termes de dret internacional respecte al dret d'autodeterminació, perquè el fet que som un poble, una nació, una cultura, això ja ho teníem, no? Però d'això va evolucionar cap al tema del principi democràtic. Per principi democràtic, majories en favor de l'autodeterminació i de la independència, en favor de l'autodeterminació les tenim des del 2012 al Parlament de Catalunya i en favor de la independència des del 2015. Llavors, per principi democràtic està molt emparat el nostre dret a l'autodeterminació i, finalment, la violació de drets fonamentals. Acreditar en organismes i tribunals internacionals que l'Estat espanyol, per reprimir l'autodeterminació de Catalunya, ha vulnerat llibertat d'expressió, ha vulnerat el dret de reunió, ha vulnerat el secret de les comunicacions, els principis d'un judici just, això ens reforça. Però tot això no ens servirà de res amb aquest Estat si no fem fets consumats. Llavors, fets consumats són actes de sobirania
és visualitzar el conflicte perquè l'Estat vol que sigui conflicte, perquè l'Estat no et respecta el dret d'autodeterminació. El 27 de maig vostè va fer un tuit relativament cèlebre. Els indults, si arriben, no seran cap èxit. De fet, serien una decisió política intel·ligent del govern espanyol contra l'independentisme. No només perquè en queden fora els exiliats i els 3.000 represaliats, sinó perquè políticament ens desarmen i internacionalment són nefastos. Però aleshores, li van molestar els indults? No, a favor del quan pitjor millor? No. El que passa és que l'indult, en aquesta estratègia intel·ligent per part de l'Estat espanyol, una de les coses que ha de fer per tenir aquest pacte d'estabilitat, de retorn a la normalitat sense autodeterminació i sense independència, doncs l'indult era una cosa que incomodava enormement a la Unió Europea, que degradava molt la imatge de l'Estat. Incomodava la Unió Europea perquè quan el ministre d'Exteriors de la Comissió s'anava a veure a Rússia i a denunciar presos polítics russos, si li deien, què m'expliques? Per tant, des d'aquest punt de vista, internacionalment, és una jugada bona i intel·ligent del govern espanyol, que ara doncs, el Pedro Sánchez té un article Político de fa uns dies on hi ha els nous líders del socialisme europeu i on s'ha d'emmirallar el socialisme europeu, ja no són els portuguesos, sinó que és el Pedro Sánchez i els socialistes espanyols. I en aquest article es diu, ve a dir que ha resolt el conflicte català, però quina resolució del conflicte tenim? Si tenim nanos condemnats ja a 5 anys de presó? Si tindrem una quantitat de judicis l'any que ve enorme de quan comenci a arribar tota la gent de les mobilitzacions post-sentència als jutjats a que es facin les vistes d'aquests judicis, de tots els detinguts. Quina normalització tenim? En què ha canviat la situació, el reconeixement nacional de Catalunya? En res. Ara hem vist el tema de l'aeroport, veiem el tema de la llei de l'audiovisual en relació al català. Llavors, en canvi, la imatge, no? En aquest sentit, una mica, jo, bueno, potser ara, vista en perspectiva, ara sona dur, no? La piulada, però el que jo volia dir era això, que llàstima, que el que a mi m'hagués agradat és que haguéssim tret els presos de la presó perquè per haver continuat el procés, havent-se'n sortit, haver fet la independència, llavors haguéssim pogut obrir les presons, o perquè l'Estat espanyol s'hagués vist obligat a treure'ls per una sentència d'un tribunal. Això hagués sigut més victòria. Òbviament, me n'alegro que no estiguin a la presó i s'hi han passat gairebé 4 anys. Així les coses, el govern de la Generalitat què hauria de fer? Aquest govern, un govern independentista? Aquest govern independentista, bueno, el primer que jo crec que el que deia al principi que és necessari és que es torni a parlar, no només el govern, o sigui, els partits que conformen el govern, la CUP, entitats, Consell per la República, que parlem tots i mirem de veure si tenim suficients elements per avançar cap a la independència i tenir una estratègia comuna per avançar cap a la independència. Ara bé, mentre això no hi és, el que nosaltres li diem al govern que pot fer, ho hem escrit, ho hem estudiat, els hi vam presentar al president Aragonès, al conseller Giró i al vicepresident Puigneró al juliol, és un decàleg d'accions en diferents àmbits que creiem que des de la Generalitat hi ha marge per avançar en termes de sobirania i per preparar-nos per a la independència des de la Generalitat. Nosaltres no som dels que pensem que el govern de la Generalitat no pot fer res, que és inútil i que tot ho ha de fer el carrer. Les dues coses, sempre. Per exemple, sobirania energètica. Si avancem en termes d'energies renovables, en projectes de proximitat, semipúblics, comunitats, locals, etc., a la vegada estem ajudant a millorar en termes de canvi climàtic i alhora estem preparant el país per un procés de ruptura amb menys dependència dels grans oligopòlics, els grans oligopolis espanyols, que ja sabem tots com van les seves portes giratòries i a quins interessos polítics responen. Sobirania fiscal. La Generalitat pot preparar una cosa, un projecte, tornar a tirar endavant un projecte que tenia el 2017 i que va quedar aturat pel 155, que era que tots els organismes públics de la Generalitat, Ferrocarrils de la Generalitat, etc., paguin els seus impostos estatals directament a l'Agència Tributària Catalana. Així, a més, la Generalitat s'estalviarà diners, perquè ara moltes vegades totes aquestes empreses públiques contracten gestories perquè els hi facin la gestió dels impostos.
Això, d'alguna manera, doncs, va preparant, va fent agafar múscul a l'Agència Tributària Catalana. Per tant, hem fet un esforç, evidentment millorable, que segur que té defectes, però de molts àmbits, en temes de llengua, en molts àmbits, veure què pot fer el govern per fer accions que des del govern ens... O sigui, en cada cosa que fas, el que has de pensar és, això ens apropa a la independència o ens n'allunya? Quan el govern surt dient que ha tancat un acord amb Aena, sense saber quin projecte concret ha tancat, i després passa el que passa aquesta setmana, això ens apropa a la independència o ens n'allunya? Entrar en debats d'aquest tipus autonomista. És a dir, el que nosaltres creiem és que s'ha de tornar a visualitzar que hi ha un projecte propi de país i a la vegada que aquest projecte propi de país, tu sempre, el que has de fer sempre és dir tot això és el que faríem, però tot això també, de tot això només podem fer, de 100 només podem fer 10, perquè els altres 90 no tenim sobirania per fer-ho. Des del seu punt de vista, i per tant des del punt de vista de la independència, si ens acosta o ens allunya, la suspensió de la inversió al Prat és una bona notícia? Com s'ha gestionat tot aquest afer no és una bona notícia, perquè la Generalitat ha caigut, el govern ha caigut de quatre potes en un parany de l'Estat. D'entrada... Quin és el parany? Home, d'entrada que ens hem passat dècades dient que el problema dels hubs era la gestió centralista d'Aena i tot el que fa el govern, que per exemple impedeix que vols directes o signa convenis, tot l'argumentari que tenia el sobiranisme i fins i tot el catalanisme respecte a l'aeroport, de sobte, l'únic problema és que la pista és massa curta o que no fem servir la pista llarga per no molestar els veïns de Gavà Mar, perquè de fet el problema aquest que diuen que hi ha, de que no s'utilitza el 100%, és perquè no s'utilitza el 100% la pista llarga, que sí que poden fer servir aquests avions, perquè resulta que es van deixar fer unes cases, no?, en llocs que probablement no s'hi hagués hagut de construir mai. Estem en canvi climàtic, el mar avança, perdem platges i aquí projectes urbanístics a zones de delta. Bé, tot plegat, a veure, realment, Aena té un interès en que siguem un hub, o el que té és un interès, perquè és una empresa que guanya diners, en ampliar aquesta pista, construir una nova terminal, en aquesta nova slots, concessions, tots els bars, totes les botigues que van amb els aeroports, tota, és una inversió, no són diners, és una empresa que posa aquests diners per fer una nova terminal i es recuperarà amb les concessions. Però Catalunya i l'economia catalana surt perdent de no poder ampliar l'aeroport? A veure, Catalunya en surt perdent de no tenir un model d'infraestructures que estigui bé. Tenim un coll d'ampolla. Catalunya en surt perdent de no ser un estat i, per tant... No, la major ja l'entenc. No, però parlant de l'aeroport. Però parlem d'aquest episodi, esclar. Sí, parlem de l'aeroport. Per què no tenim seus de multinacionals? Quina és la manera més ràpida? Més ràpida, automàtica, directa, fins i tot recordo el de la Panasonic Europa que ho va dir directament quan l'entrevistaven sobre què passaria si Catalunya és independent, cap problema, doncs ara tenim una seu a Madrid i una a Lisboa, tindrem una seu a Lisboa, una a Madrid i una a Barcelona. La manera més ràpida de tenir seus de multinacionals és ser una capital d'un estat. I si tens seus de multinacionals, el teu aeroport té tots els incentius en convertir-se en hub, a més que el gestiones tu. I no el gestiona algú que té un interès... I mentrestant, que no sabem quants anys pot durar aquest mentrestant. Bé, doncs mentrestant analitzem-ho tot de manera global. Ens hem passat anys dient que els AVEs eren unes inversions faraòniques que no recuperava la inversió i ara ja diem que els AVEs als aeroports de Reus, Girona, així alegrement. Ho hem estudiat bé, potser podríem... generar una xarxa de trens, de rodalies, tramvies, molt més ecològica, més rendible en aquests aeroports, no? És a dir, el que trobo a faltar, i a part que tot el tema de rodalies és realment un coll d'ampolla, que la gent, l'altre dia vaig fer un acte a Mataró, ara em deien, bueno, clar, ara sense el peatge, és que clar, diu, com vols que vagi amb tren a treballar? Si tinc com a mínim una hora amb tren i amb cotxe tinc 20 minuts. Coneixem bé el problema. Llavors, evidentment que volem un aeroport que pugui tenir
el màxim de vols transcontinentals, però analitzem-ho tot en perspectiva i mirem, i que en tot cas que el govern català hagués anat a aquesta taula, s'hagués segut a aquesta taula amb un projecte propi. Si no vull afectació a tota la zona del delta de la Ricarda, de quina manera puc fer perquè, per exemple, la utilització de la pista llarga doncs la utilitzem més intensament, perquè és possible que, jo què sé, es poden posar potser mampares per protegir del soroll aquests veïns, es pot fer una inversió, no ho sé, el que hem trobat a faltar és que aquí no hi havia projecte català, s'ha anat a una reunió, els altres tenien un projecte, aquí una vegada s'ha sapigut que el projecte tenia aquestes implicacions, s'ha entrat en una discussió interna i ara, bueno, clar, la ministra anuncia que ens deixem perdre aquests 1.700 milions d'euros. Llavors, això és un exemple de també el risc que té la negociació amb l'Estat quan no estàs fort i quan no tens projecte propi. Quan no estàs fort i no tens projecte propi, sòlid i unitari de tot l'independentisme, doncs et pots trobar que clar, que et faci l'Estat una oferta que no passarà, perquè quan, ja dic, quan ens veuen febles ni això fan, però que ens fes una oferta real, no? Com aquelles que a vegades ha dit el Financial Times a les seves editorials, en temes de llengua, reconeixement nacional, autogovern, repressió, i llavors aquí quedéssim com els antipàtics que diem que no. Que diuen que no. El president Aragonès ahir quan va sortir a dir que això era un xantatge de l'Estat va dir de tota manera que això no afectaria la taula de diàleg perquè ell no era partidari de barrejar carpetes. Bé, de fet la taula encara no té dia, és la setmana que ve, però no té dia, ni té participants, ni té ordre del dia, però està convocada i fins on se sap se celebrarà o s'ha de celebrar. Des del seu punt de vista, quins fruits poden sortir d'aquesta reunió? Bé, ja es veurà, no? De moment sembla un diàleg de sords, no? Perquè el govern espanyol diu que no s'hi pot parlar d'autodeterminació i amnistia i el govern català diu que va a parlar d'autodeterminació i amnistia, no? Per tant, com es farà durar això? Però que el govern català digui que vol parlar d'autodeterminació i d'amnistia, a vostè ja li deu semblar bé. Sí, a veure, jo és el que he dit abans, és nosaltres una independència negociada té menys costos que una independència no negociada i, per tant, doncs, si realment es respectés per part de l'Estat el dret d'autodeterminació amb un referèndum binari sobre la independència a sí o no, en respecte als resultats i negociació posterior, doncs evidentment que estaria bé. Aquest termini de 2 anys esperar els resultats de la taula li sembla massa temps? El problema és què fem durant aquests 2 anys. Si aquesta taula es converteix en aquest diàleg de sords i l'Estat espanyol hi va portant ofertes enverinades, que ens acaben generant divisió, com això de l'aeroport, que ara que ho va portar en una altra taula, però bueno, tot es barreja, al final l'opinió pública ja no distingeix amb tantes taules i tauletes i tantes bilaterals diferents. Llavors, si mentrestant nosaltres anem desgastant i aquí no ens preparem per una cosa que és més realista, que és assumir que l'Estat espanyol no ens concedirà res i no ens respectarà el dret d'autodeterminació i no ens preparem seriosament per un projecte guanyador, doncs aleshores és un problema. Els anys que perds, si tu no els estàs aprofitant, doncs clar, poden ser un problema. La seva antecessora, Carme Forcadell, ha dit diverses vegades que el 2017 es van menystenir els contraris a la independència. Hi està d'acord? A veure, el que jo penso és que, i em sap molt greu, i és que els partits polítics que representaven a la ciutadania contrària a la independència no van tenir la maduresa democràtica, i aquí evidentment no en podíem esperar gran cosa del PP i de Ciudadanos, però sí que n'esperàvem més dels comuns i n'haguéssim pogut esperar més del PSC. Només cal recordar doncs, el que deia el Pere Navarro quan va ser cap de llista del PSC, si no recordo malament, el 2012, on parlaven d'un referèndum, i encara hi ha vídeos de l'Iceta defensant un referèndum d'autodeterminació.
Per tant, jo crec que van ells el deixar sense representació política aquells que estan a favor d'un referèndum per votar-hi no. Això ha estat una cosa molt, molt, molt... com quin adjectiu faria servir que fos apropiat. Ha estat una cosa molt, molt poc democràtica, molt poc madura i molt d'apuntar-te al poder i de molt poc respectuosa amb la història del PSUC i la història del PSC per part d'aquells espais polítics que se'n consideren, hereus, per tant, dels sí. seus fundadors. Llavors, el meu retret és a que no, doncs aquestes 200.000 persones que van anar a votar no en el referèndum d'autodeterminació l'1 d'octubre, per mi tenen un valor enorme, però enorme, i el que em sap greu és que no hi hagués cap d'aquests partits que els representés fent una campanya pública pel no i intentant guanyar democràticament a les urnes i no utilitzant la força de l'Estat. És a dir, que el principal menysteniment va ser aquest, el no el de l'independentisme. El principal menysteniment va ser aquest. No cap, a no. Als independentistes, no. cap als no independentistes. Sí, sí. Vostè acaba ja de presidenta de l'ANC? Sí. Quan acaba? Doncs a veure, podríem acabar el juny, perquè vam fer les eleccions el juny, però eren per pandèmia, però la tradició a l'Assemblea és fer les eleccions que són cada 2 anys, és fer-les a l'abril perquè la gent que arriba doncs, ja tingui temps, per exemple, de preparar la manifestació a l'11 de setembre. Per tant, segurament a l'abril d'aquest any que ve, del 2022. Bé, encara queden mesos, però si hi ha de fer algun balanç, cap on creu que anirà? Perquè li ha tocat una època... Sí, l'altre dia fèiem broma i dèiem aquest secretariat se'ns ha tocat ballar amb la més lletja, no? Tant políticament com a més amb la situació tan terrible que ha estat la pandèmia, no? Bé, crec que en un moment com aquest crec que el que sí que crec que té el seu valor és haver aguantat una estructura tan complexa com és l'Assemblea, en el sentit de que estava pensada per durar molt poc, és molt democràtica, molt assembleària, i en un moment de tanta divisió de l'independentisme, gestionar aquestes discrepàncies, no? O sigui, és molt fàcil, per l'Assemblea era molt fàcil l'etapa 2015-2017, per exemple, no? Ens posem de... Molt, molt fàcil, no? Perquè tenia uns altres reptes, no? La repressió, l'haver... Bueno, sí, però vaja, la unitat... Però la unitat, sí. El tenir un projecte, més o menys, sí. feia que no? Tothom estigués doncs, al servei d'aquell projecte. Aquí, al no haver-hi aquest projecte unitari, doncs, amb una entitat diversa de l'independentisme, doncs, hem hagut de gestionar aquests neguits, aquestes diferències, la frustració de molta gent que realment doncs, ho veia tocar, veia que la independència seria ja. Una entitat amb molta gent que hi dedica moltes hores, molt entregada, i a la vegada, al ser una entitat merament de voluntaris, tampoc els hi pots exigir res, com els partits polítics, no és més fàcil de gestionar, perquè... Ja es barreja l'interès sí, sí. amb el voluntarisme o amb l'esperit de patriotisme o de servei, no? Llavors, l'haver mantingut forta aquesta entitat, no? Crec que en aquests moments té un cert valor. I després l'altra cosa que també doncs, n'estic bastant contenta és que li han donat molt més pes a tota l'àrea internacional. Hem estat molt, molt actius en fòrums de drets humans arreu del món, les assemblees exteriors han fet molt bona feina, hem fet una feina doncs, bastant consistent en l'àmbit internacional. Tota la transformació de mentalitat de l'independentisme que no, només amb manifestacions i guanyant eleccions ja serem independents, no. La batalla que jugues és de poder, i per aquesta batalla de poder amb l'Estat espanyol, que té molts tentacles a Catalunya, també hem de pensar nosaltres en clau de poder. Reforcem fent candidatures com la de la Cambra de Comerç, reforçant sindicats, aquest tipus de canviar una mica la mentalitat d'aquest independentisme de base. Quants socis han perdut? Hem guanyat. Des de que vaig entrar jo, sí. Al març del 2018 érem uns 39.000 socis sí. i ara en som uns 47.000.
Sí. O sigui, que no han estat mai en liquidació. Mai. De fet, això, hem crescut en socis en aquesta etapa tan difícil. Ah. Té ganes de plegar? A veure, reconec que és una activitat molt, molt intensa, que l'has de combinar amb la vida professional, que a mi m'agrada molt la meva feina i que una mica també la trobo a faltar. O sigui, jo segueixo treballant, fent classes i gestionant un màster, però he aparcat la recerca i ho trobo a faltar. La tranquil·litat dels llibres, escriure els papers i no tenir terminis immediats i reunions, sinó que estàs allà i quan vas treballant i quan tens un article, doncs llavors envies una revista. Doncs ja queda menys per tornar sí. A aquesta vida. Elisenda Pelugier, moltes gràcies i que vagi bé demà sí. En una manifestació que naturalment l'Ara cobrirà puntualment a la seva pàgina web a través de les informacions d'última hora i també de les imatges i dels vídeos corresponents amb una jornada que informativament és molt densa a Catalunya i que amb un diari i un mitjà de comunicació com l'Ara tindrà el seu fidel reflex. Gràcies a Elisenda Pelugier, gràcies també a vostès per haver-nos vist i fins a una pròxima ocasió. Gràcies, Antoni, i gràcies a l'Ara.